Moltes gràcies a tots vosaltres i a l'organització per invitar-nos. Us parlaré de l'estimulació magnètica transcranial en el que és la depressió i també específicament en el trastorn bipolar. Per començar, una introducció de què és l'estimulació magnètica. Va ser introduïda a la clínica el 1985 per Baker, en el qual amb una màquina molt rudimentària va aconseguir estimular de forma magnètica l'escorça cerebral humana. Es basa en el principi d'inducció electromagnètica, pel qual una corrent elèctrica es pot convertir en un camp magnètic i, al contrari, un camp magnètic es pot convertir en una energia elèctrica. Aquest és un sistema que no és invasiu i que permet estimular de forma repetitiva una àrea de l'escorça cerebral. I aquesta manera d'estimular repetitiva és la que s'utilitza en els tractaments. El pacient es posa assegut o estirat en una camilla, es posa la bobina d'estimulació, que és això, i està relaxat, estirat, i és quan es fa l'estimulació. S'utilitza una bobina per la qual passa que se situa sobre el cuero cabelludo, per la qual passa una corrent elèctrica, i si aquesta corrent té la suficient força i duració, es generen uns camps magnètics. Gràcies a als camps magnètics permeten que traspassar el que són el crani, les meninges i tots els teixits sense resistència. Llavors, aquest camp magnètic, al tocar el teixit cerebral, s'indueix una corrent elèctrica. Amb aquest sistema es pot... Això és la bobina per la qual circula una corrent elèctrica d'unes determinades característiques i crea un camp magnètic. Aquest camp magnètic és capaç de travessar el que és l'os, que estaria per aquí, en les meninges, i arribar sobre el teixit cerebral, el teixit neural, i aquí induir una corrent elèctrica que farà canviar les cargues de les neurones i farà que aquestes neurones es despolaritzin i indueixin un potencial d'acció a través de les membranes de la cèl·lula. Gràcies a aquest potencial d'acció, les neurones tindran uns canvis estimuladors o inhibitoris. Aquests serien els passos pels quals es regeix l'estimulació magnètica. Hi ha un estimulador on està connectada la bobina, que crea el camp magnètic. Aquest camp magnètic actua sobre el teixit cerebral i sobre les neurones, i això, a últim terme, el que veiem és el que produeix el canvi conductual, el canvi clínic que esperem. La resolució espacial és d'un centímetre quadrat per 2 o 3 centímetres de profunditat, per tant no es pot estimular directament parts subcorticals o profundes del cervell. Es pot utilitzar un neuronavegador, que és un sistema per localitzar a través de les 3 dimensions l'àrea específica que volem estimular. Això, amb unes imatges de ressonància en 3 dimensions, podem fer una reconstrucció tridimensional del cervell, el qual ens facilita molt la ubicació de la zona i del punt on volem estimular. Quins efectes fa l'estimulació magnètica? Doncs a nivell d'una resposta macroscòpica són els canvis conductuals, hi ha canvis en el flux sanguini i en el metabolisme del sistema nerviós, també pot produir contraccions musculars i també un canvi en l'activitat elèctrica, bioelèctrica del cervell. I això a nivell microscòpic està format per la despolarització de les membranes de les neurones, augmenta les sinapsis, les connexions entre les neurones i pot tenir un efecte de potenciació i inhibició a llarg plaç, que seria el que ens provoca l'efecte clínic que al final valorarem. A nivell neurobiològic, també això provocarà un canvi en la secreció de neurotransmissors,
efectes també en les hormones neuroendocrins, en la plasticitat neuronal, perquè ajuda que aquesta plasticitat sigui millor, que les connexions entre les neurones i entre les vies neuronals i les xarxes neuronals siguin millors, i també permet modelar aquests circuits tant corticocorticals com corticosubcorticals. A l'hora de dissenyar un protocol per a estimulació s'han de tenir en compte diferents paràmetres, com el lloc on estimularem, depenent de la patologia o de l'efecte que volem aconseguir, doncs ho hem d'estimular en un lloc o un altre. Després també es té en compte la intensitat del camp magnètic que hem de fer, que això es calcula a través del percentatge de l'umbral motor que es valora en el pacient. O sigui, és la intensitat en la qual li donarem que es formarà el camp magnètic. Després, la freqüència d'estimulació, si és igual o més petita que un hertz, serà un efecte inhibitori de les neurones, i si és més gran que un hertz, provocarà un efecte excitador. I després hi ha diferents formes de bobina, però la que s'utilitza més freqüent en teràpies és la que té una forma de politoma, les de papallona. Respecte a les freqüències, quan fem servir una freqüència menor o igual a un hertz, diem que és una estimulació lenta o de baixa freqüència, i el resultat que provoquen les cèl·lules és una inhibició celular, baixarà l'excitació de l'escorça cerebral. En canvi, si apliquem una freqüència major d'un hertz, s'anomena estimulació ràpida o d'alta freqüència, i l'efecte que farem és estimular aquestes neurones, augmentar l'excitabilitat neuronal. Ara us explicaré què és el que s'està fent amb la depressió. Primer farem la depressió en sentit global, perquè la majoria d'estudis estan agafats tots els tipus de depressió, i després específicament amb la bipolar. Però tot el que expliqui per depressió també serveix per la bipolar, perquè molts protocols i tots són els mateixos. Cap a mitjans dels anys 90 és quan es van descriure i publicar les primeres evidències de l'efecte antidepressiu de l'estimulació magnètica transcranial repetitiva. I fins a l'octubre del 2008 va rebre l'aprovació de l'FDA com a tractament per la depressió, en el cas de les depressions farmacoresistents. Aquest va ser el treball pel qual es va fer per aconseguir aquesta aprovació. Resultat d'aquesta aprovació, diferents revistes científiques i de divulgació mèdica i científica doncs es van fer ressò d'aquesta notícia. Per exemple, són dos trossets d'aquestes revistes. Es basen, o sigui, l'efecte de l'estimulació en el cas de la depressió es basa en dues hipòtesis. Una és que hi ha una activitat, una hipoactivitat, una baixa activitat a l'escorça cerebral frontal esquerra, per tant s'aplicaria en aquestes àrees una estimulació d'alta freqüència sobre l'escorça prefrontal esquerra. Això el que fa és incrementar els nivells d'excitabilitat cortical. L'altra teoria és que hi ha un desequilibri funcional en l'escorça frontal esquerra i dreta. I llavors, en aquest cas, s'aplica una estimulació de baixa freqüència sobre l'escorça prefrontal dreta. I amb això s'aconsegueix doncs disminuir els nivells d'excitabilitat cortical, per tant, produir una inhibició, una baixada de l'estimulació. S'utilitzen els dos tipus, perquè diguéssim que la finalitat que busquem al final és la mateixa. Tant si estimulem una banda com si inhibim l'altra, el que volem és arribar a un equilibri en els dos hemisferis cerebrals. Per tant, els llocs on s'aplicarà aquesta estimulació és aquí, en aquesta àrea del còrtex prefrontal, que és el dorsolateral, tant a la banda esquerra com a la dreta. Hi ha alguns protocols que estimulen les dues zones. A través de la ressonància magnètica i el neuronavegador podem ubicar específicament en aquesta zona
que és on aplicarem l'estimulació magnètica. Una de les peculiaritats que té l'estimulació és que, encara que l'apliquem a nivell prefrontal, o sigui, físicament posem la bobina sobre l'escorça prefrontal, i aquí aconseguim un canvi, una modulació directa sobre aquesta àrea, gràcies a les connexions i a les xarxes neuronals i a les vies cerebrals, podem aconseguir una modulació indirecta a àrees que estan més profundes, més subcorticals. I això a nivell de teràpia, de tractament, és molt bo perquè gràcies a estimular una àrea que està en connexió, per exemple, en àrees del sistema límbic, de l'escorça cingulada, podem aconseguir aquest efecte, només estimulant l'escorça, un efecte més intern. Això es produeix, com he dit, perquè s'augmenta l'alliberament de neurotransmissors i aquestes connexions van amb més força i augmenta tant el flux sanguini com en el metabolisme en aquestes regions que estimulem. I quan fem una ressonància magnètica funcional a una persona que se li ha fet estimulació, es pot comprovar doncs, que sí que efectivament augmenta l'activitat en el lloc en el qual estimulem, per exemple, en el còrtex prefrontal dorsolateral esquerre i també a les àrees límbiques que estan connectades amb aquest escorça ossal. Tenim un efecte a dos nivells, un d'escorça i un altre més profund. Amb ESPEC també podem veure que existeix un increment del flux sanguini en aquestes àrees després d'una estimulació. Això ens dona evidències doncs, que de l'efecte d'aquesta estimulació. Igualment amb la tomografia per emissió de positrons, doncs, podem veure que hi ha un increment del flux sanguini i de la glucosa, que hi ha més consum de glucosa en aquestes àrees que han estat estimulades, tant a nivell cortical com a nivell estructures més distals subcorticals. En conjunt, quins efectes neurobiològics se sap que pot produir l'estimulació magnètica? Primer, un augment de la serotonina, modula la funció del receptor d'aquesta serotonina, activació d'estructures subcorticals, com hem vist ara, també modula l'activitat dels circuits frontolímbics, pot també normalitzar els nivells d'algunes hormones, com el cortisol i l'hormona tiroidea, augmentar la concentració d'un factor neurotròfic del cervell, té efectes sobre eixos hipotàlamo-pituitaris i tiroïdeus, amb tot això a nivell d'hormones, de neuroendocrí, induir la liberació d'altres neurotransmissors com el glutamat, la dopamina, tot això farà que l'efecte sigui més gran. Que a nivell clínic podem veure una resposta millor del pacient. Respecte a aquest, vull destacar l'efecte d'aquest factor neurotròfic del cervell, que es diu BDNF, que s'ha vist que els seus nivells estan disminuïts en les persones que tenen depressió. Aquest component és una neurotrofina i està relacionat amb la supervivència i la diferenciació de diferents àrees del sistema nerviós i també està implicat en la connectivitat i la plasticitat sinàptica que parlàvem abans. O sigui que afavoreix la transmissió a través de les neurones i que aquestes transmissions i connexions siguin més bones i més permanents. Llavors, el que s'ha vist que després d'una estimulació magnètica aquesta concentració augmenta. Per tant, també ajudaria a que la resposta sigui més positiva. S'han fet molts treballs sobre depressió i utilitzant diferents protocols. Segons el lloc on estimulaven, la dreta o l'esquerra, a diferents freqüències, a diferents intensitats, buscant sempre el màxim, el protocol òptim i normalment també amb diferents números de sessions.
L'estàndard és un tractament de 10 sessions que es va repetint durant els 3-4 mesos. Per comprovar l'eficàcia de tots aquests estudis que s'havien fet des de l'inici fins ara, que es va aprovar per l'FDA, s'han fet diferents metanàlisis, tant estudis que van utilitzar alta freqüència com baixa freqüència. Per exemple, una metanàlisi que va utilitzar estudis d'alta freqüència, doncs, en el qual van revisar tots els treballs que havien utilitzat aquests protocols, doncs, sí que es va veure que estimular el còrtex prefrontal esquerre amb alta freqüència sí que donava una resposta positiva i una millora clínica en els pacients que s'havia aplicat. Tots aquests són els treballs que es van estudiar i efectivament van veure que les respostes, que els resultats de tots els estudis donaven que sí que hi havia uns resultats positius i que hi havia una resposta positiva dels pacients amb aquest protocol. També es va fer una metanàlisi d'estudis de baixa freqüència, o sigui que utilitzaven freqüències més petites d'un hertz o igual a un hertz i estimulaven el còrtex prefrontal dret. I també van veure que l'efectivitat d'aquests tractaments era bo i que era similar als d'alta freqüència. Hi ha menys treballs perquè s'ha utilitzat més amb alta, però l'eficàcia s'ha vist que és la mateixa. I altres treballs van estudiar també els efectes cognitius d'aquesta estimulació i van veure que en molts casos provocava una milloria cognitiva, tant a nivell d'atenció, de funcions executives, d'aprenentatge i memòria i a nivell psicomotor. D'aquests, tots els treballs que us he dit, unes parts sí que estan fets amb trastorn bipolar purament. Tots els pacients tenien trastorns bipolar. Aquest va ser el primer estudi que es va fer, publicat el 2002, en el qual sí que és un estudi que té pocs pacients, però sí que van veure que comparats amb el grup placebo hi havia una millora clínica dels pacients que havien rebut l'estimulació. En el trastorn bipolar s'aplica també els dos protocols, el d'alta freqüència a l'escorça prefrontal dorsolateral lateral esquerra i a baixa freqüència a la banda dreta. En d'alta freqüència s'ha vist que és una tècnica que està ben tolerada per tots els pacients, s'ha aconseguit una millora clínica, no s'han trobat efectes adversos i una cosa que els preocupava és que hi hagués una inducció a la mania i s'ha vist que en cap dels casos provoca aquesta inducció, tant el d'alta freqüència com el de baixa. En aquest grup, després de fer el tractament de les 10 sessions, diguéssim, intensives, en els pacients que van tenir una resposta positiva, els van continuar fent un manteniment, fent una sessió setmanal durant un any. I van veure que els que havien tingut una bona resposta al tractament intensiu també anaven millorant al llarg de l'any. I era la primera vegada que es feia un seguiment així d'un any i van veure que el toleraven bé els pacients i que era segur, no provocava cap efecte secundari. En baixa freqüència també s'han fet estudis i també hem vist que tots una bona tolerància, una millora clínica, que no hi ha efectes adversos i tampoc no hi ha inducció de la mania. I després també s'han descrit quins predictors o quines característiques es poden valorar a l'hora de dir si l'estimulació serà eficaç o no, o en quines pacients serà més eficaç que en altres. Aquest és un treball que van valorar tots diferents aspectes de cada pacient, com l'edat, la duració dels episodis, les medicacions, bueno, un munt de coses, i van veure que tot influïa, però el que diguéssim, era el que tenia més pes específic a l'hora de veure l'efectivitat era si el pacient tenien o no tenien una depressió resistent o refractària i el nivell de severitat que tenien en el moment d'iniciar el tractament.
aquestes dues factors eren els que determinaven si un pacient necessitaria uns tractaments d'estimulació més llargs, de 10 sessions, o sigui que hauria de fer més sessions per arribar a una resposta positiva. I ja està. Moltes gràcies per la vostra atenció.